tot allò que passa a la Terra, que s'interrelaciona amb una altra matriu històricament, que és la matriu humana, crea una forma d'organitzar-nos al territori que, depenent de com ens organitzem, depenent de com utilitzem el recurs terra, en el sentit ampli de la paraula, viurem d'una manera o en viurem d'una altra. Espai Geo vol ser l'altaveu dels geògrafs i les geògrafes catalans que treballen a les universitats, però també està oberta a d'altres àmbits. I això és el que vol ser Espai Geo, aquest lloc de trobada, un fòrum de trobada, una plaça pública en la que ens trobem tots els departaments de geografia. El que pretenem amb Espai Geo és difondre precisament tota aquesta actividad que hacen. Y lo que hace es propiciar enlaces, es decir, que uno que tiene interés en un cierto asunto se pueda poner en contacto o sepa lo que están haciendo otros. Els diaris sovint són plens de notícies clarament geogràfiques i de temes que treballen els geògrafs, i en canvi molt poques vegades a darrere hi ha geògrafs expressant les opinions i donant dades. La gràcia que té la geografia és que permet relacionar elements molt diversos per entendre els processos de la nostra societat, que són tots molt complicats. I el que pretenem és donar a conèixer què és la geografia, quins temes es treballa, per sortir una mica d'aquesta imatge de només serveix per guanyar el quesito taronja del Trivial. Creo que sería muy interesante una cierta participación de entidades distintas, incluso una participación social. Les coses que fa molt temps que pensem i que voldríem dir, ara tenim un canal per dir-les. El material que hi trobareu és útil, de consulta realment interessant i a més altament actualitzat per professionals de la matèria. L'Espai Geo és un esforç addicional que fem per donar a conèixer el que fem i per donar a conèixer el potencial d'una mirada geogràfica al món.